Maya Go jugarem, Maya Go cantarem, Maya Go què direm? Maya Go i la Rua a Barcelona! A la Maya Go i la banda de l'escola els han convidat a participar a la Rua de Carnestoltes. Passejaran pels carrers tocant música i celebrant la jornada amb molta més gent. Tinc moltes ganes de veure la nostra carrossa. Segur que estarà plena de colors ben vius, com les nostres disfresses. De fet, Sofi, el color taronja és molt present al Carnestoltes de Barcelona. Ve d'una tradició barcelonina molt antiga que es diu la taronjada, un dels actes centrals de la festa. Ah, ja arriba el Terry Drive amb un drac? Bona tarda a tothom. Terry Drive, em pensava que ens vindries a buscar en autobús. No ens cal l'autobús. He vingut directament amb la nostra carrossa. Doncs la rua comença a les 6 i hauríem de ser a la sortida una miqueta abans. Saps com arribar-hi? No, però no passa res. Jo m'hi entenc molt bé amb els mapes. Però aquesta carrossa no deu córrer gaire, oi? I arribarem a temps? Amb mi al volant? Ja ho crec que sí. Vinga, ja podeu pujar. Apa, doncs, tothom al seu lloc. Molt bé, el més important és la seguretat. Cordeu-vos el cinturó. Vinga, Terry Drive, ja pots arrencar. Endavant, senyora carrossa! La carrossa arriba a la línia de sortida, al costat del magnífic Arc de Triomf de Barcelona. Perfecte, estem a punt i hem arribat a l'hora. Gairebé són les 6. Que estrany, som els únics! Vaja, on és tota l'altra gent? Potser és que tothom va tard. Nosaltres hem arribat puntuals. Potser han començat abans d'hora. Ostres, no! Així ens estem perdent la desfilada. No t'hi amoïnis, si no són gaire lluny encara els podrem atrapar. Ben pensat, Maya Go. Va, prepareu-vos per començar a tocar. Terry Drive, endavant! A les seves ordres, senyoreta Teach. Vinga, va, tal com ho hem assajat. I 1, i 2, i 3. La carrossa és espectacular. La Maya i els seus companys estan tocant de primera i s'ho estan passant molt bé. O potser no. Senyoreta Teach, encara no es veuen les altres carrosses. Sí, tens tota la raó. Vosaltres no patiu, seguiu tocant. El Terry Drive ens hi portarà. I 1, i 2, i 3. Tornem-hi, Terry Drive, endavant! El drac arrenca i la banda torna a tocar, però on són les altres carrosses? Què és allò que ve d'allà? Bona pregunta, senyoreta Teach. Tot plegat és una mica sospitós. Que ens hem perdut la rua? Són les altres carrosses. Potser és que les hem atrapat. Sí, però venen cap a nosaltres. I em temo que no passaran d'aquí. A veure si el Terry Drive pot resoldre el misteri. Què ha passat, Terry Drive? No ho sé, no ho entenc. La rua va en aquesta direcció i hauria d'anar en aquella. Han començat pel final? O potser hem començat malament nosaltres. No, impossible. He seguit el mapa al peu de la lletra. Mira. Terry Drive, vols dir que no el tens al revés, al mapa? Ospa, no me n'havia adonat. D'això potser no hi entenc tant. Em sap molt greu. Doncs ens tocarà girar la carrossa perquè la rua pugui tirar endavant. Ho veig pelut. Aquest carrer és massa estret per girar. Esclar, tinc una idea! Podem tirar endavant fent marxa enrere. Ben pensat. Refarem tot el camí marxa enrere. Així haurem de recular un bon tros, doncs. Esperem que no es converteixi en una nova tradició. Gràcies a la Maya Go, la rua pot continuar. I el Terry Drive ja està a punt per fer marxa enrere. Cordeu-vos el cinturó. Endavant, senyora carrossa! La gent del carrer ha pogut gaudir de la rua per partida doble. Maya Go jugarà, Maya Go cantarà, Maya Go què dirà? Maya Go desfilarà! La Maya, la banda i la carrossa avancen a bon ritme.
Han passat de ser els últims a ser els primers d'aquesta rua tan espectacular, encara que sigui reculant.